Bon dia, bona tarda i bona nit. Benvinguts a un nou programa de Fem les Paus. En aquest programa parlarem de la segona fase de la mediació. Parlem-ne. Per fer-ho, tenim a la nostra reportera Lídia Muñoz en un institut. Lídia, em sents? Sí, et sento perfectament, Lluís. Avui entrarem al despatx de mediació d'un institut perquè serem testimonis de la primera fase de la mediació anomenada Parlem-ne. Entreu amb nosaltres. Hola, vosaltres sou els mediadors, oi? Com us dieu? Kevin. Mireia. Si no us fa res, em quedaré aquí per observar com feu la mediació. Kevin, crec que tindríem que començar. Estan a punt d'arribar les persones que tenen el problema. D'acord. Hola. Hola, bon dia, Mel. Senta't allà. Senta't allà. Està a punt d'arribar la segona persona. Hola, bon dia, Maria. Senta't aquí. Sisplau. Llavors, comencem. Bé. D'acord. Ara us diré les tres normes de mediació, que respecte, confidencialitat i veniu aquí per la vostra voluntat. Bueno, Mary, explica'ns la teva versió del que ha passat. Doncs que aquest any ha vingut un nen nou a la classe, en Pablo, i des que ell és aquí, la Maria ja no va venir. I ahir ens vam barallar perquè ja n'estic farta. No pot ser això que quan estic amb el Pablo sigui supersimpàtica i que quan vingui amb mi sigui bastant borde. I ja n'estic farta. I a sobre s'ha inventat que m'agrada el Pablo i això és mentida. I quina és la teva versió de la història? L'únic que passa és que a mi em cau molt bé amb Pablo i bueno, ella està gelosa perquè ara no vaig amb ella i llavors li agrada amb Pablo. Llavors, que el que tu dius que ha passat és que ella, perquè ha vingut el Pablo, ella ja no va amb tu i canvia de personalitat quan està amb ell. Sí. I tu dius que ella està gelosa d'en Pablo, perquè sí, li agrada. Ho deixem aquí. Donem per finalitzar aquesta fase i deixem aquí la gravació. Com diuen Kevin, acabem aquí la retransmissió. En el pròxim programa, les persones mediadores ajudaran a les que tenen el problema a solucionar-ho. Lluís, ara et toca a tu. Fins aquí, Lídia Muñoz. Euclides Televisió, Fem les Paus. Moltes gràcies, Lídia. Bona feina. Ens acomiadem ja d'aquest programa. No t'ho callis, no et barallis. I vine a mediació i en parlarem. Bon dia, bona tarda, bona nit.